Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia és cada vegada més una ciutat intel·ligent. Les escoletes municipals ofereixen el servei de matinera de manera gratuïta. Encara que semblen de ciència-ficció, el departament Smart City de Gandia treballa en projectes que van aconseguir que la ciutat siga més intel·ligent. En concret, fa uns dies, l'Urbalab acollia la fira Demolab sobre comerç electrònic i des de l'Ajuntament s'aprofitava per a presentar alguns dels projectes posats en marxa pel departament Smart City. Un d'ells, ja disponible en la pàgina web smartcitygandia.com, és el geoportal Smart, on poden conèixer, entre altres dades, quantes places d'aparcament per a persones amb mobilitat reduïda hi ha en temps real disponibles a la ciutat i on se situen. Però no és l'únic projecte en el qual treballen, s'estudia també la instal·lació de sensors en les pistes esportives perquè els usuaris puguen comprovar en temps real si estan ocupades, o bé estudis sobre el trànsit que permeten saber quant es tarda a recórrer, per exemple, el carrer Goleta del Grau de Gandia durant la temporada d'estiu, que per cert és molt més de temps del que s'imaginen, sols 6 minuts. Unes 200 famílies es podran beneficiar a partir d'este dijous del servei Escoleta Matinera de manera gratuïta. Segons han explicat la regidora d'Igualtat, Maribel Codina, i d'Educació, Esther Sapena, el servei està subvencionat pel Pla Corresponsals de la Comunitat Valenciana i té l'objectiu de fomentar la conciliació laboral i familiar. L'Escoleta Matinera permetrà que les famílies que ho necessiten puguen portar els seus fills o filles de 0 a 3 anys a les escoletes municipals abans de les 9 hores, hora d'entrada habitual. Concretament, estarà disponible a partir de les 7:50 hores i oferirà dues franges d'entrada, de 7:50 hores a 8 hores i de 8:20 hores a 8:30 hores. Un total d'unes 200 famílies van a poder gaudir d'aquest servei a partir del dijous dia 16, com bé ha dit Maribel, ara ja estan podent inscriure's. Pensem que aquestes 200 places van a poder assolir la totalitat de la demanda i avui jo aquí ja dic que si no és el cas, les mateixes treballadores de l'escoleta la supliran i anem a fer que tots els xiquets i xiquetes que sol·liciten la matinera ho tinguin gratuïtament, siga bé dins de la subvenció que Igualtat ens ha facilitat o des del mateix servei que ja estava prestant-se per les pròpies educadores de l'escoleta. Per poder utilitzar el servei de matinera s'ha de sol·licitar a la direcció de l'escoleta corresponent abans d'este dimecres 15 de novembre. Una empresa externa s'encarregarà de cuidar els més menuts fins les 9 hores. Durant este mes, les noves professionals estaran acompanyades de les educadores de les escoletes amb la finalitat de garantir una transició progressiva amb l'alumnat. Tal com ha assenyalat la regidora d'Igualtat, Maribel Codina, el servei de l'escoleta matinera ofereix una atenció de qualitat en l'alumnat alhora que repercuteix en una millor conciliació familiar i laboral. Una ajuda per fomentar la vida personal, laboral i familiar que promou la igualtat entre homes i dones i estem davant d'una iniciativa que no suposa cap despesa per a la ciutat i suposa una gran ajuda a totes les famílies. Que n'hi ha moltes famílies que tenen que deixar de treballar o inclús dir, pues mira, vaig a reduir hores perquè no tinc en qui deixar-me el xiquet per a poder entrar. És una manera de conciliar la vida laboral i familiar i donar perquè els xiquets estiguin atesos i les famílies se'n puguin anar a treballar tranquil·lament. Compromès amb la causa que ha convertit en la seva professió i amb un talent evident, el doctor i investigador Joaquín Gavilà és el cap clínic del Servei d'Oncologia Mèdica de la Fundació de l'Institut Valencià d'Oncologia, l'IVO. El guardó Medicina d'enguany dels Premis Gurra de Gandia és un gandià que lidera un projecte que tracta de revelar els secrets del càncer de mama metastàtic.
A través de la investigació es tracta d'identificar a pacients amb càncer de mama metastàtic que romanen estables durant anys amb llargues respostes al tractament i sense evidència de la malaltia, així com les causes per les quals això es produeix, i analitzar les seues característiques amb la finalitat d'obtenir biomarcadors senzills, per exemple, a través d'una analítica de sang. Recordem que el càncer de mama representa el 30% dels tumors que es produeixen en la dona. En aquest sentit, Gavilà ha assenyalat que estem en un moment de transició pel que fa al tractament del càncer, ja que si abans pràcticament tots els casos s'abordaven amb quimioteràpia, en l'actualitat parlem de realitzar tractaments a mesura, amb una reducció dels efectes secundaris. El doctor Gavilà anticipa que la intel·ligència artificial tindrà un important paper en els propers anys. Fins i tot serà capaç de predir un futur desenvolupament del càncer simplement analitzant una radiografia. Dividimos el tumor en parcelas más pequeñas gracias a los biomarcadores, a la biología molecular. Y estamos en un momento que llega la inteligencia artificial, que ya es otro mundo. Ya en el mundo de la radiología, en el mundo de la anatomía patológica, incluso a la hora de identificar una simple mamografía que, viendo la mamografía, es capaz de predecir qué posibilidad va a tener una mujer para desarrollar un cáncer de mama. Arrelat a Palmera, la Fira Gastronòmica, Ecològica i de Sostenibilitat ha sigut un èxit en la seva 6a edició. Durant tot el cap de setmana s'han realitzat tallers ecològics, música en directe i visites guiades tot al voltant d'esta cita ja consolidada que des de fa 2 anys compta amb una oferta més variada. Esdevé una cita ecològica i que mostra als més menuts la importància de cuidar el medi ambient. Ja és la segona edició que fem 2 dies del mercat, i enguany hem afegit mobilitat sostenible, portar vehicles elèctrics i també eficiència energètica o estalvi energètic. Tenim també una pareta de plaques solars, és a dir, explicant com funcionen, això, el que suposa d'estalvi, la seva instal·lació, és a dir, anem incrementant també altres alternatives, l'any que veure si poden també el tema incrementem a bicicletes elèctriques i a patinets. És a dir, anar incrementant tot el que sigui sostenibilitat, productes de proximitat, ecològics, és a dir, volem apropar, no, el que és el mercat, podríem dir, local, o el que no està cobert per les grans superfícies, sí. I els centres comercials, un poc també donar-los vida, i també apropar a la gent al poble, per això és l'arrel, no? Diferents paradetes a mostrar productes ecològics de proximitat i quilòmetre zero, fomentant així el xicotet comerç. Tot ha sigut possible gràcies a la participació d'entitats locals. Portem el que és de temporada perquè, a ser de proximitat, jo considero que és millor tot el de temporada. Entonces comencem per les magranes, que ja estan acabant-se, però encara és de temporada. El caqui, que encara que està tratat per fer-lo per Simón, però és caqui natural. Després, la pera, que també és de secar, i això és del Mas de Roc, que és de la zona del Coll, que és molt bona. La majoria de les meleros la calfen i nosaltres el que fem és sol escolar-la i envasar-la per a que tinga totes les propietats de la mel. Este pròxim divendres podran veure en Telesafor un programa especial dedicat a este mercat arrelat a Palmera. Serà a les 20:40 hores. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 10a jornada del grup 6è de tercera ref ha sigut una autèntica mala jornada per al club de futbol Gandia, que a més d'acabar sense puntuar amb la derrota 1-3 front al Jove Espanyol, a més també perdia 2 jugadors per lesió. Òscar Bertó amb un giró preocupant al seu genoll i Àlex García amb una microrotura als isquiotibials. Arrancava el partit i als tan sols 4 minuts de l'inici ocorria precisament eixa lesió de Bertó, que es veia obligat a eixir per Ximo Martín. Encara en l'esglai al cos arribava el primer gol del Jove, un inici desgarrador, per tant, al que hi havia que sumar-li un altre canvi obligat
amb la lesió d'Àlex García per Pablo Madrid. Durant la primera meitat, dos balons al poste va ser els que va estallar Víctor Segura després de dos grans jugades, sobretot de Pablo Madrid, que acabava d'entrar al terreny de joc. Molt mala sort la que estava vivint, amb 0-1 en contra en el marcador, fins a que finalment, de penal, Rafa Mella empatava a l'aprofitar precisament el rebuig del seu llançament de la pena màxima. Ja en la segona meitat, continuava amb la mateixa tònica. Alguna ocasió per a Víctor Segura, sense fortuna, i era el jove espanyol el que s'avançava 1-2 al marcador als 5 minuts de la segona meitat. Tot una segona part en la que poc de futbol es va viure, fins a que una vegada el Club de Futbol Gandia estava volcat a l'àrea rival, el jove espanyol va aprofitar una contra per a posar l'1-3 definitiu i emportar-se 3 punts que realment són injustos i se n'anaven cap a Alacant. La propera setmana el conjunt blanquiblau de Sergio Campos es desplaça fins a Patacona per a viure la 11a jornada de la tercera ref. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.